cinta automàtica al voltant de la màquina de segellat adequada per a caixa quadrada, recipient rectangular, recipient rodó, recipient de cor, ampolla ovalada, caixa octàgona. Aplicació a ampolla, llauna, pot, recipient de plàstic, recipient metàl·lic, recipient de vidre. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i substituir ràpidament. L'equip està dissenyat per embolicar el segellat de llaunes d'aliments amb cinta de segellat i segells de cinta per garantir la vida útil dels aliments.